La falla Tres Moreres ha sigut la següent falla en exaltar a les seues màximes representants per aquest any faller. Una vegada el públic assistent va ocupar el seu lloc al Centre Polivalent Verge de la Salut, es van tancar les llums per tal de donar inici a l'acte faller. Quan les llums tornaren a encendre's, l'escenari estava preparat per iniciar una representació teatral, adaptant el conte de la Bella i la Bèstia al temps moderns, i que servirà com a fil conductor de la nit. En acabar la primera part de l'obra teatral, sortiren dalt de l'escenari les dues persones encarregades de presentar i conduir l'acte faller. En primer lloc, aprofitaren l'ocasió per donar la benvinguda al públic assistent, en especial a les màximes representants del molt faller d'Algemesí, Carla Carbonell i Salut Oroval, fallera major i fallera major infantil de la ciutat, junta a les seues respectives cors d'honor i la junta local fallera encapçalada pel seu president Juan Vital Amantes. Tot seguit, sense més dilacions, demanarem la presència dalt de l'escenari dels estendards de la falla Tres Moreres, símbols que representen i encapçalen tot acte faller. Tot seguit va arribar el moment de cridar a Alfonso López Carbonell, president de la comissió Falla Tres Moreres. Una vegada dalt de l'escenari es va nomenar a les tres persones que l'han presidit en el càrrec, Marcos Blasco, Raúl Ribes i Eloi Azorín, per tal de fer entrega a un d'ells de la insígnia d'or la màxima distinció que otorga esta comissió. Així, després d'uns moments d'incertesa, es va fer entrega d'aquesta insígnia a Marcos Blasco i va ser Alfonso López l'encarregat d'imposar-la. Valorats els anys de servici i la gratitud de tots aquells que han estat testimoni de la seva passió i compromís, la seva contribució ha deixat una marca indeleble en el cor de la nostra festa, convertint-se en un far inspirador per a tots nosaltres. Avui lliurem la màxima distinció de la Comissió Tres Moreres, la qual només s'ha otorgat a 8 fallers al llarg dels 48 anys d'història. Per això, i com a secretari de la Falla Plaça Tres Moreres, faig constar que ens ompli d'alegria i orgull lliurar públicament i amb caràcter extraordinari la màxima distinció de la Falla Plaça Tres Moreres, la insígnia d'or, a Marcos Blasco i Penedès. El president Alfonso López i Carbonell. Una vegada abandonaren l'escenari, la presentació va continuar i així van cridar dalt de l'escenari a Clàudia Mirabet Pelechano, fallera major de la comissió Falla Plaça Tres Moreres del passat exercici faller. Clàudia Mirabet i Pelechano.
Arribat este moment, sols falta cridar dalt de l'escenari a la fallera que representarà aquesta comissió durant aquest exercici faller. D'aquesta manera, el públic assistent es va posar en peu per tal de rebre entre aplaudiments a Paula, Clari i Julio. A Paula, Clari i Julio. Una vegada dalt de l'escenari li portaren la banda a través de la passarel·la i va ser Clàudia Miravet l'encarregada d'imposar-la a Paula Clari, per tal d'acreditar-la com a fallera major de la comissió Falla Plaça Tres Moreres. I ara, amb la sumptuositat que el moment li requereix, Clàudia et fa pública i solemne imposició de la banda que t'acredita com a fallera major, atorgant-te tots els atributs que al càrrec li corresponen. Amb el cor ple d'agraïment i reconeixement. Amb una nova fallera major dalt de l'escenari va arribar el moment de l'acomiadament. D'aquesta manera, Clàudia Miravet va dedicar unes paraules d'agraïment al públic assistent. El cor i l'essència de les meues falles. Molt bona nit i fins sempre 2023. En acabar, el president de la comissió li va fer entrega d'un ram de flors i tot seguit va abandonar l'escenari entre els aplaudiments del públic assistent. Tot seguit va arribar el moment en el que tots els fallers i falleres creuaren la passarel·la per tal de rebre la banda de mans de la seua fallera major. Felicidad, Rosé Yalandete, acompañada por Eusebi García Teruel. Paula Mascarell i Terrés, acompanyada per Carlos Naval i Adam.
Cuba, Silla i Durà, acompanyada per Mario Cànovas i Oliver. Paula Chirivella i Martínez, acompanyada per Adrián González i Calaspa. Paula Gascó i Suc, acompanyada per David Herbàs i Sánchez. García i López, acompanyada per Eusebi García. Selene Pla i Nadal, acompanyada per Jorge Nadal i Gil. Paula Blasco i Carbonell, acompanyada per Mario Blasco i Carbonell. Monteagudo i Corts, acompanyada per Edu, Roig i Roig. Espíritu Santo, acompañada por Rafa, Rubio y Estrella. Aitana Vallés i Díez, acompanyada per Raúl Torrent i Sant Fèlix.
Chano Tebar, acompanyada per Ivan Aranda i Rial. Clara Terrés i Ruiz, acompanyada per Adrián González. Calado i Faus, acompanyada per Vicent Català i Martí. Rubio i Martínez, acompanyada per Marc Verdrell i Rubio. Carmina, Adam i Pastor, acompanyada per Denis, Clari i Ferrer. Amparo, Yácer i Sebastià, acompanyada per Vicent, Valls i Soler. Montañés i López, acompanyada per Rafa, Girbés i Castell. Colomer i García, acompanyada per Alejandro, Clari i Julio. Lucía, Girbés i Roca, acompanyada per Miguel, Girbés i Roca.
Botella i Nàcher, acompanyada per Alejandro Torrent i Balaguer. Acompanyada per David Herbàs. Irut, Bono i Iranzo, acompanyada per Miguel Girbés. Ferrer i Gramaje, acompanyada per Sergi, Celodonio i Marco. Expert, acompanyada per Paco Giner Girbés. Aitana Martínez i Carrasco, acompanyada per Raúl, Alba i Forner. Anna Penedès i Maurel, acompanyada per Sergi Celedonio. Soler i Penedès, acompanyada per Ivan Aranda. Després,
En acabar, Alfonso López va fer entrega d'un ram de flors a Paula Clari i la va acompanyar al seu lloc rere l'escenari. Paula. Una vegada finalitzat l'exaltació de la feiena major d'aquesta comissió, va arribar el moment de continuar amb l'exaltació dels màxims representants de la secció infantil. Però abans va continuar amb la segona part de l'obra teatral. Medusa no serà el mateix sense tu. M'ho puc imaginar, però això tampoc és el mateix sense vosaltres. Ai, Pagui, Pagui, el que jo faria per estar en el teu lloc, passejar per les nits de París, visitar Notre Dame, enamorar-me d'un garçon o d'una fille. Ah, sembla tan romàntic! Jo no tinc temps per fer tot això si vull que acabar quan abans millor. Ai, que insulsa eres. Carla, sóc jo de nou. Ja m'han tornat el mòbil. Va, per favor, deixa'm parlar amb la meva nòvia, vull parlar amb ella. Ei, va, deixem-los festejar, que tindran moltes coses de què parlar. Vale, va. Va, va, fem els dos casalles. Una vegada acabada l'obra teatral, tornaren a sortir els presentadors per tal de cridar dalt de l'escenari a Arnau Vallès Díez, president infantil de la Comissió Falla plaça Tres Moreres del passat exercici faller. D'elegància i un cor ple de grans records. Tot seguit es va cridar a Lola Calaspa Tortajada, fallera major de la Comissió Falla plaça Tres Moreres del passat exercici faller. La xiqueta Lola Calaspa i Tortajada. Amb els màxims representants del passat exercici faller dalt de l'escenari, va arribar el moment de cridar als xiquets i xiqueta que representaran aquesta secció infantil a aquesta comissió. Així es va cridar a Miquel Calvomont, president infantil de la Comissió Falla plaça Tres Moreres, per aquest exercici faller. Una vegada havia ocupat el seu lloc, li van portar l'insígnia a través de l'escenari i tot seguit Arnau Vallès la va imposar a Miquel Calvo per tal d'acreditar-lo com a president de la seva comissió. Tot seguit, Arnau fa imposició de la xoia de la falla a Miquel. Arnau. A continuació va arribar un dels moments més esperats de la nit, el moment en què una xiqueta passa a ser la màxima representant de la seva comissió. D'aquesta manera, el públic assistent es va posar en peu per tal de rebre a Daniela Calvomont. A la xiqueta Daniela Calvo i Mont.
Una vegada havia arribat al seu lloc, li van portar la banda a través de la passarel·la. Lola Calaspa va ser l'encarregada d'imposar-la a Daniela Calvo per tal d'acreditar-la com a fallera major de la comissió Falla Plaça Tres Moreres. El moment que posa l'accent màgic de qualsevol exaltació fallera. L'instant en el qual Lola traspassarà les emocions que va viure en este mateix saló en 2023. Un sentiment que recorre tot el cos i que sols l'elegida com a fallera major pot viure. Lola, és el moment que has d'acreditar a Daniela com a màxima representant de la comissió. Fes pública i solemne imposició de la banda que acredita com a fallera major infantil de 2024. Amb un nou president i una nova fallera major infantil va arribar el moment dels acomiadaments. Així, Arnau Vallès i Lola Calaspa van dedicar junts unes paraules al públic assistent i, en acabar, es van fer entrega d'un ram de flors i abandonaren l'escenari entre l'aplaudiment del públic assistent. Bona nit a tots i visca la falla Plaça de les Tres Moreres. A continuació va arribar el moment en què els fallers i falleres de la secció infantil de la Falla Plaça Tres Moreres creuaren la passarel·la per tal de rebre la banda de mans de la seva regina. Ferrada Cerveró, acompanyada per Javier Montesinos i Girbés. Martínez Briones, acompañada por Roberto Montesinos y Girbés. Martínez i Pons, acompanyada per David Padial i Mazagatos.
Carla Cubillos i Faust, acompanyada per Lucas Girbés. Alejandra Rubio y Estrella, acompañada por Javier Montesinos. Laia Martínez i Sánchez, acompanyada per Roberto Montesinos. Marta Estellés i Terrés, acompanyada per Marc Benavent i Castillo. Isabel Giner i Espert, acompanyada per David Padial. Expert, acompanyada per Marc Llàcer i Domènec. Girbés i Donderis, acompanyada per Roberto Montesinos. Cubillos i Faust, acompanyada per David Padial.
Sandra Girbés i Montañés, acompanyada per Rafa Girbés. Mariola Azorín i Navarro, acompanyada per Marcel, Espí i Llopis. Cubillos i Faus, acompanyada per Marc, Talamantes i Calado. Machi i Marc. En acabar, Miquel Calvo va fer entrega d'un ram de flors a Daniela Calvo i la va acompanyar al seu lloc rere l'escenari i tot seguit es va celebrar l'espectacle d'Oberta de Cortines.
Mm-hmm.